Benvinguts al Friki Online Càpsula 856. Ens anem a Diàbolo Ediciones i ens anem a una altra cosa molt xula d'aquestes recuperacions que estan fent del còmic més clàssic. I en aquest cas, Thimbleweed Theatre de Segar. Edició format diari, aquests formats grans, no excessivament gruixut, es pot llegir bé, i amb aquesta recopilació que diuen aquí, selecció de planxes dominicales de 1925-1930. O sigui, és una selecció d'aquesta sèrie de l'autor de Popeye. La sèrie que va fer just abans de començar amb Popeye. Aquests dos personatges, més ben dit, tres, perquè ja tenim aquesta pre-Olivia, que ja ens funcionarà, i amb alguns personatges que ens aniran recordant en el Popeye, que trobarem després, i fins i tot amb una aparició en l'últim capítol ja del personatge clàssic de Segar. Molt xula la recopilació, un Segar ja força madur i amb molts extras. Us explico una mica com està la història. D'entrada, els pròlegs, que és el que parlava d'extras, Aventuras en el Oeste i Locura del Desierto. Vida prèvia, Popeye e Segar, de Paul C. Toomey. Tot un pròleg que ens explica, a més il·lustrat, doncs, els inicis, el naixement de Segar, etc, etc. Amb, com podeu veure, moltes il·lustracions referencials fins l'arribada a Popeye. Després d'aquest pròleg en tenim un altre, que és Thimbleweed Theatre Recorre Coconino, de Jethir, que ens parla de la relació entre Harrigan, l'autor de Crazy Cat, i Segar. La relació dels dos autors, les bromes que es feien a dins de les mateixes vinyetes, realment superinteressant. Aquí veiem a Crazy Cat. Un altre article, les tires de premsa descubren el oeste. Aquí ens parlarà de la relació de lo que és el còmic, aquest còmic de principis del segle passat, amb la relació amb l'oest, amb el desert de l'oest. Ha fet referències cinematogràfiques també, explicant-nos que arriba abans el còmic a l'oest que el propi John Ford. I totes aquestes relacions de tots aquests autors, incloent, evidentment, a Segar, amb aquesta segona etapa que veurem després d'aquí, que va a petar en el desert amb els seus personatges. Tot il·lustrat, I del desert ens anem a un petit article, que és de res, més aviat és il·lustrat, que és Segar i el Pequeño Vagabundo. Segar, abans de fer Thimbleweed Theatre, va treballar amb les tires, va ocupar-se de les tires de Charles Chaplin. En aquí ens explica una mica en aquest pas, i aquest article va com dividit per parts, perquè després ens parla de Segar i el Cide, on feia aquestes tires verticals, i ja començava amb certa maduresa, encara incipient, però començava a tenir ja una línia més concreta, que eren unes tires sobre Hollywood i tal, i sobre les estrenes de cinema, i etc, etc. I per acabar, un altre article que ens parla de les tires diàries, que és ja on comença Thimbleweed Theatre, i on comença ja la primera selecció. Selecció de planxes dominicales 1925-27. Tindrem aquesta primera part, amb unes reproduccions esplèndides, amb un humor realment hilarant. I després trobarem una segona part. Ups, la segona i la tercera, si no m'equivoco. Sí. Una segona part, que és la selecció de planxes del 1928, que ja entrem en aquest desert, fixeu-vos en aquest desert, ja comencen a tenir totes aquestes històries en el desert, els nostres protagonistes se'n van al desert i a partir d'aquí començaran a tenir forces aventures. Personatges que a part de Segar també recorden, tenen alguns punts de l'Espirú de Franklin, o sigui, tenen moltes coses. I per acabar, la selecció de planxes del 1929-1930, que també segueixen per aquest desert, i amb aquest final de retorn del desert, on apareixerà la figura de Popeye com a personatge secundari. Doncs ja ho sabeu, un clàssic del còmic, molt ben editat, inèdit fins ara en el nostre país,
i que realment val molt la pena. La gent de Diàbolo està fent una feina esplèndida i ens està portant meravella rere meravella. Ja ho sabeu, salut i a llegir còmics.